Soc Mònica Platero, soc dietista nutricionista i visc a Benifarats de tota la vida. Soc Amparo Giralt, he nascut al poble, he estat molts anys sense viure al poble i fa 5 anys que he tornat al poble. Soc Tamara Martínez, soc tècnica de cultura de la Diputació de València, circumstancialment alcaldessa de Benifarats. Benifarats actualment té 1.004 habitants i aquests 4 són molt importants perquè són els que, en passar de 1.000 habitants, ens permeteixen accedir a un nivell superior econòmicament de subvencions que ens venen sobretot de la Diputació de València. Si estiguérem País Baix dels 1.000, les subvencions que ens arribarien serien menys quantioses econòmicament. Jo em considero de Benifarats i em considero de València. No em considero d'un barri, em considero del poble i també de la ciutat perquè fas molta vida en la ciutat. Jo sí que em considero de Benifarats, no em considero de cap barri, no tinc la creença, per a mi, en la meva opinió, de que és un barri. Al cap i a la fi estem apartats del que és la ciutat, no molt, però estem a les afores i per a mi és un poble, som el poble de Benifarats. Jo ho percebisc com que sí que hi ha una frontera psicològica. O sigui, la gent que viu a la ciutat no té molta consciència dels pobles del voltant. Ciutadans o ciutadanes de València que desconeixen absolutament que existim els pobles de València i que entre tots aportem una quantitat d'uns 47.000-49.000 habitants a la ciutat, és poca broma, i d'altra banda estan les persones que coneixen de la nostra existència com a pobles però que no valoren el que nosaltres aportem a la ciutat de València. No només estem aportant patrimoni natural i entorn natural, sinó que és en aquests llocs precisament on es preserven condicions, es preserven valors culturals i elements patrimonials que a la ciutat de València de difícil manera es preservarien. Jo, aquesta visió idíl·lica de l'horta que tenen les persones que no formen part d'ella o que no la viuen, sempre ha sigut una mica crítica. Aleshores, el que no volem és que se'ns vegi com un parc temàtic, un lloc d'anada, visita i tornada, sinó com un medi de vida que ha de ser treballat per a viure i precisament preservar aquest medi de vida i que l'horta siga rentable econòmicament també és el que ens permetrà continuar visquent i conservar l'horta com a patrimoni cultural i com a medi de vida econòmic per a les persones que viuen ací. Fa falta una reforma profunda per a garantir que la gent que vulgui mantindre la producció de l'horta pugui viure igual que viu qualsevol altre ciutadà que faci una altra cosa. Jo que em passege molt per l'horta veig molts camps abandonats, molts, cada vegada més. Em produeix dolor, perquè dic, este paisatge va desaparèixer. Produir ací exigeix donar-li uns valors. I aquests valors s'han de donar des de l'apoyo de l'administració. Estos llocs són els llocs on encara el valencià es continua parlant al carrer i es fa no només un ús familiar o domèstic de la llengua, sinó que n'hi ha un ús social de la llengua, és a dir, així la gent es relaciona en valencià i tot ho fem en valencià. Doncs jo la veritat és que m'agrada molt viure en Benifarats, visc molt a gust, m'encanta la tranquil·litat, el poder eixir a passejar quan cau el sol a l'estiu, eixir a córrer, el contacte amb la natura, amb el paisatge. Jo crec que em quedaré tota la vida i espero que no siga l'última generació, que em vinguin més generacions així. Jo estic molt encantada de viure així.